Glòria Vilaró, que és organitzadora, farà l'homenatge pòstum a l'Andreu Major i Roca. El nom de l'Andreu els d'Arenys de Munt i també molta gent de la comarca ens porta a recordar amb una persona molt especial, l'Andreu Major i Roca. L'Andreu ens portà cap a una manera diferent de fer les coses, una manera avançada al temps que li va tocar viure. Com a exemple, puc dir que tots recordem fa 15 anys una pancarta penjada a la Riera que deia: la força de la gent. És una frase que ell sempre deia i que un partit se'l va fer ser. Doncs sí, la força que ens ha transmès a tots, l'Andreu és la força que avui seguim a punt de culminar la gran fita d'aconseguir la llibertat del nostre país. La gent, tots nosaltres, des de 2009 fins avui, hem anat empenyent a la classe política fins al punt on som ara. L'Andreu era un home culte, polifacètic, amable, afable, creient, escriptor, actor, polític, activista, però sobretot mestre, mestre de mestres. Ell ens va ensenyar que amb el diàleg, el consens, la paraula, l'acord, es pot arribar a aconseguir tot. L'Andreu va participar activament en la primera consulta de tots els actes que han vingut després. L'Andreu, per tot el que has fet, per tot el que has iniciat, per tot el que has liderat i per tot el que has ensenyat, avui totes les entitats d'Arenys de Munt que organitzem l'aplec volem fer-te aquest reconeixement i homenatge perquè sàpigues, si és que ens pots escoltar des d'allà on siguis, que seguirem el teu camí, seguirem els teus consells i si ho fem així segur que ho aconseguirem. Visca Catalunya! Llegiré el que diu. És l'aplec per la independència. En la 8a edició vol retre homenatge a títol pòstum a Andreu Major i Roca pel seu compromís continuat per aconseguir un país i per la col·laboració desinteressada amb la consulta i l'aplec. Arenys de Munt, 13 de setembre de 2017. Bé. Molt, molt breument, el que voldria fer primer és agrair de part de tota la família, els organitzadors, haver fet aquest homenatge a l'Andreu, que estic segur que estaria molt content de ser aquí i de viure aquests moments històrics del nostre país. El primer que ens ha vingut al cap, i seré breu, és que ell tenia un poema que era una mica la guia de la... quan ell va ser alcalde, no? És a dir, el nord que ell pensava que l'esperit de tot dirigent havia de tenir. És un poema de Salvador Espriu i que segurament s'escau també als dirigents que tenim ara al nostre país, que se l'estan jugant a fons i que penso que ens criden nosaltres a jugar-nos-la a fons pel nostre país. Us el llegiré i serà breu. De Salvador Espriu. Si et criden a guiar un breu moment del mil·lenari pas de les generacions, aparta l'or, la son i el nom. També la inflor buida dels mots, la vergonya del ventre i els honors. Imposaràs la veritat fins a la mort, sense l'ajut de cap consol. No esperis mai deixar record, car ets sols el més humil dels servidors.
El desvalgut i el qui sofreix per sempre són els teus únics senyors, excepte Déu, que t'ha posat de sota els peus de tots. Gràcies.